Sembla que avui fem un clic de compte enrere fins a les eleccions municipals i que comenci aquest joc de trons, perquè aquests darrers dies ja hem dit per activa i per passiva que el plantejament d'aquest debat ja és erroni. No serà en cap cas un debat del qual se'n puguin desprendre propostes que puguin ser valorades en els 2 anys que venen i, per tant, les diferents ponències que es presentin avui no tindran la possibilitat de ser esmenades i prendre acords en conseqüència i, com a tal, serà un ple per cobrir expedient i, amb tota la franquesa del món, avui comencem un recull de mítings electorals. Tampoc veiem que hi hagi hagut un treball profund de preparació d'aquest debat, per tal que aquesta anàlisi hagués pogut anar més enllà de la institució. Creiem que hi ha moltes entitats, associacions, per no dir totes, o fins i tot persones individuals que han de tenir la possibilitat de dir la seva, des de la seva experiència en el dia a dia, de com funciona la nostra ciutat. I tornem a dir, quan ens trobem, a més, en una situació de crisi com la que tenim, encara val molt més la seva opinió. Va començar un mandat en què semblava que la ciutat de Reus tenia l'oportunitat de fer un gir cap a l'esquerra i que la res pública, que sempre diem, la cosa pública, prendria protagonisme per tal d'oferir a la ciutadania la recuperació de drets i fer petits passos cap a l'execució de sobiranies. No sabrem mai, però, si hagués pogut ser així, perquè en aquest cas Esquerra Republicana de Catalunya va preferir entrar en el negoci de les cadires amb Junts per Reus i agafar la presidència de la Diputació Provincial, un organisme d'administració local de l'estat espanyol, del que encara en rebem una gran repressió, i situar-se en una vicealcaldia que en cap dels casos porta el pes del govern, com s'ha dit darrerament en moltes exposicions públiques. Ens col·loquem, doncs, al cap d'uns mesos en una nova crisi, que ara en diuen crisi sanitària, però que no deixa de ser un altre cop un col·lapse més d'aquest capitalisme voraç que lliga les nostres vides de peus i mans i que encara ha estat més greu donades les conseqüències de les polítiques de les retallades que ens han acompanyat des de la crisi del 2008. A l'inici de tot plegat semblava que la voluntat política d'exercir de lideratge d'aquest govern es traslladaria en la possibilitat de realitzar un canvi de paradigma i fer mans i mànigues per implementar mesures d'urgència, potser quirúrgiques, però que es requerien en aquell moment, i començar a pensar en canvis estructurals que tinguessin resultats a mig i a llarg termini. Donada la situació, la CUP va fer un exercici de reflexió i es posà a disposició del govern, oferint un projecte de ciutat més enllà de la Covid-19, amb més de 70 propostes posant èmfasi en aquest canvi de paradigma, un concepte que la majoria de grups municipals també se'n feien ressò. Hem de dir, però, que al cap dels mesos la decepció ha estat gran, perquè més enllà de la gran foto que tots els grups municipals ens van fer al Saló de Plens en símbol d'unitat, no s'ha complert i el govern ha utilitzat aquesta situació d'excepcionalitat per tancar encara més el treball de fiscalització de l'oposició. Per tant, ens hem de fer una sèrie de preguntes. S'ha donat resposta a les necessitats reals de la gent? Segurament el govern, a partir de dades estadístiques, numèriques, segurament que dirà que sí, com ha fet en el seu discurs de la vicealcaldessa. Ens hem reunit amb agents socioeconòmics de la ciutat, s'ha incrementat el nombre de persones que han rebut tal ajut o tal subvenció, estem d'acord amb aquestes mesures socioeconòmiques que plantegen aquests agents de diferents sectors, però sabem realment si persones amb noms i cognoms de la ciutat poden dur a terme les seves vides de manera lliure i feliç, independentment del barri on visquin? Parlem, doncs, ara d'aquestes vides dignes de ser viscudes. Parlem d'aquest eix que s'anomena de progrés social que planteja aquest pla d'acció municipal. Parlem de drets socials de la nostra ciutat. Doncs només podem seguir parlant sobre ajuts. Ajuts que són aquelles mesures que implementa la socialdemocràcia per justificar la seva incapacitat de resoldre les desigualtats socials que el propi sistema capitalista ha creat perquè allò que realment preval és el negoci i el lliure mercat. 9.000 persones que passen gana a la nostra ciutat, com abans s'ha avançat. 9.000 persones que pateixen pobresa energètica, afegint-hi els grans problemes de manca d'habitatge de la nostra ciutat. Doncs quines són les respostes o no respostes que reben totes aquestes persones que, insistim, tenen noms i cognoms i són famílies senceres? Doncs de manera paternalista i classista els oferim aquests ajuts que convertim en aquests jocs de la fam
perquè les quantitats pressupostàries ja no donen per més, o bé implementem unes targetes moneder de manera errònia. Tot s'ha de dir que aquestes targetes moneder era una demanda que la CUP feia anys que volia, però que s'implementen de manera poc eficient. O bé, segons el PAM, ajudem a les famílies a seguir sent pobres, ensenyant a la ciutadania que ajustin les seves despeses als seus ingressos. Així oferim cohesió social i benestar a les nostres veïnes. És aquesta l'actitud que hem de tenir, implementant polítiques paternalistes que el que fan és amagar la incompetència administrativa de les institucions. Perquè, a més, el PAM, en termes d'habitatge, no planteja en cap cas un objectiu que marqui un nombre concret d'habitatge públic o habitatge social. Però, esclar, és que tenim un pla estratègic que ens ho solucionarà tot aquí 10 anys vista, perquè el pla estratègic és, bé, la solució a tot. Potser d'aquí 10 anys sabrem quants habitatges públics tindrem a la ciutat. Però seguim amb la mateixa pregunta. El senyor Meléndez ja li ha dit, senyor alcalde, on són aquells 1.000 pisos buits que va prometre en campanya electoral? Regidora Pallarès, com és que a Reus només hi ha hagut 10 sol·licituds per tal de rehabilitar i arranjar habitatges per tal de destinar-los al lloguer social? Això vol dir que no s'ha fet bona feina ni de difusió, ni de campanya, ni de previsió pressupostària, ja que les quantitats subvencionades poden ser molt insuficients en molts dels casos. I a més, quan s'inverteix en aquest gran projecte de la Hispània, una construcció d'habitatge en què cohabita el privat en detriment del parc públic. Però, malgrat això, el 2019 teníem 2.000 pisos buits i en desús en mans dels bancs que el govern d'aquesta ciutat no ha sabut fer-hi front tenint por d'enfrontar-se a aquests monstres immobiliaris. No aplicant mesures coercitives que correspondrien en aquests casos i deixant que es dictaminessin 600 desnonaments pels jutjats de Reus durant el 2019 o, tal com ha dit la vicealcaldessa, 371 famílies en risc de desnonament durant el 2020. Això sí, tenim una pensió suïssa que serveix per tot, un calaix desastre per netejar la ciutat de persones que no queden bé que es vegin pel carrer. Ara ja hi tornen a ser al carrer, sense cap solució, sense cap seguiment, sense cap atenció individualitzada cas per cas. Cada persona és un món, cada família és un món. Però ara esperen amb candeletes el centre residencial, el Roser, que esperem, tal com ha dit el company Edgar, que tingui una bona gestió i que es gestioni de manera assertiva, des de les persones i per les persones. Com sempre, agrair infinitament a moltes entitats que, gràcies a les mans, el cor i l'organització de les seves integrants, han trobat resposta a les necessitats de persones amb noms i cognoms, tornem a dir, noms i cognoms de famílies, trucant dia rere dia a la porta de serveis socials perquè l'Ajuntament no responia com calia. Hem d'agrair a Arso, a la Illeta, al Sindicat d'Habitatge, a Reus Refugi, perquè, a més, aquesta última entitat ha hagut de respondre perquè, com que no es responia degudament des de l'Ajuntament, ha hagut donar molts cops damunt de la taula perquè aquest govern ha estat incapaç d'oferir unes bones directrius polítiques i fer funcionar el seu servei d'atenció a l'immigrant, el SAI, per garantir, tal com diu també el PAM, el servei de primera acollida de les persones migrades. En aquests àmbits d'actuació es planteja aquest punt, que en altres paraules vol dir que moltes vegades Reus Refugi ha hagut de fer un cop damunt de la taula perquè es negava l'empadronament a aquestes persones. Pel que fa al desenvolupament econòmic de la ciutat, allò que realment ha cridat més l'atenció és, tal com també s'ha anunciat a l'inici dels discursos, aquesta campanya de Bon Reus, que segons el govern ha tingut un gran impacte econòmic, dinamitzant l'activitat econòmica de la ciutat i molt ben acollida pel teixit comercial. Una mesura, des del nostre paper, molt efectista, però segurament poc eficient a llarg termini. I, a més, també m'agradaria saber l'opinió del regidor Prats, regidor d'Empresa i Ocupació per Esquerra, ja que la mesura va ser implementada per la Regidoria de Promoció Econòmica encapçalada per Montse Caelles de Junts per Reus i, clar, no sabem encara la competència de qui s'ha creat aquesta iniciativa i no veiem aquesta proposta molt de manera col·legiada. Però bé, tal com dèiem, és una mesura efectista amb uns resultats a molt a curt termini, però sense pensar-ne els resultats a posteriori, ja que és una mesura
que pot crear dinàmiques clientelars entre els comerços i la incentivació del consum sense necessitat. Ara bé, deduïm que la bona rebuda del teixit comercial de la ciutat ha estat perquè han vist que des de l'administració se'ls ha tingut en compte en algun moment, però és bo analitzar que la situació del comerç de la nostra ciutat no és bona. Des de la CUP hem repetit moltes vegades que no hi ha dinamització als barris i que fa molt de temps que no s'hi crea vida per mitjà de la convivència o de l'empatia entre les mateixes veïnes i les persones propietàries dels comerços. Un dels motius és que la majoria de barris estan desmantellats dels seus serveis bàsics fins al punt que la gent no pot anar a comprar una simple barra de pa. O allò més important, s'ha de traslladar a altres punts de la ciutat per rebre atenció mèdica, com és, per exemple, el cas de les veïnes del barri Gaudí amb el tancament del seu consultori mèdic. O, per exemple, el barri del Carrilet, que veurà, per sort, no de manera imminent gràcies a la lluita de les seves paradistes, sinó fins al 2024, un futur incert en el seu mercat. I repetim, el mercat del Carrilet. Aquest sí, un lloc de trobada i de cures de les persones del barri on sí que es tenen en compte els noms i cognoms de cadascuna. Un mercat que es veu forçat a competir amb el mercat central a causa de les polítiques de promoció que fa el govern, prenent part pel mercat central en termes de remodelació, projectes, inversions. I a més, aquesta mancança d'estratègia en la línia de desenvolupament econòmic de la ciutat ja es va veure agreujada en el seu moment per la implementació del centre comercial de la Fira, que més tard, o més d'hora, es convertirà en una llosa per la ciutat de Reus. Començant per aquells cànons de Metrobacesa, passant per la pressió exercida al petit comerç de la ciutat i acabant amb la fuga d'empreses que, com a resultat de la venda online, van deixar les instal·lacions de la Fira deixant a moltes treballadores sense feina, tal com va passar fa pocs mesos amb l'empresa H&M. I per la celebració del comerç passa o passarà, segons el govern de la nostra ciutat, pels meravellosos APEU, les àrees de promoció econòmica urbana, que oferirà dinamització en diferents àrees de la nostra ciutat, però que amb una col·laboració público-privada els comerciants hauran de pagar doble per la neteja i la seguretat. Es perdrà el control d'aquestes àrees i, el més important, encara farem fora a més gent del seu barri com a resultat d'un encariment de l'habitatge i la gentrificació. I a més, quan hem regalat la nostra ciutat, el senyor Mercadona construint centres comercials faraònics a la Cedera i a l'Avinguda Marià Fortuny. Dues grans solucions molt republicanes pel nostre sentit. Respecte a l'espai urbà, fent referència a aspectes com la mobilitat, l'urbanisme, matèria ambiental i sostenibilitat, hem de dir que el camí que segueix aquest govern té bastantes curves, també. En relació a la mobilitat sostenible, encara arrosseguem plans del mandat anterior i que avancen molt lentament pel que fa a la promoció de la mobilitat entre la ciutadania i la mateixa administració. Exemples concrets. Creem taules i més taules de treball per redissenyar aquest pla director de la bicicleta, però en canvi ens vam hipotecar amb la compra d'autobusos de gasol que en lloc de tendir a l'ús del vehicle elèctric. O encara fa pocs mesos hem seguit habilitant àrees d'aparcament de vehicle privat a les entrades de les escoles, col·lapsant els carrers. Tot molt ecològic. Actualitzem una ordenança del soroll que penalitza l'ús dels electrodomèstics en hores nocturnes, que són les hores recomanades per fer estalvi econòmic en el pagament de les factures de la llum. A més, creem plans en relació a l'emergència nuclear i, en canvi, el govern no actua d'ofici en la difusió d'un document com és el Duprocin, que ens informa sobre la proximitat de convivència amb espais considerats de risc, d'espais de risc a la ciutat. A més, fa dies que només rebem notícies de grans projectes de remodelació urbanística de la ciutat, si Reus Nord, si espai de remodelació del Carrilet, però en cap dels casos hi veiem una voluntat d'ampliar zones verdes de la ciutat que en manquen moltíssimes. La cura i la consciència ambiental també és un tema pelut en aquest govern. En primer lloc, en veiem un horitzó clar en la tendència al residu zero pel que fa als nivells actuals de recollida selectiva de la ciutat de Reus a poc més d'un 23%, quan d'aquí a molt poc haurem d'arribar al 60%. Serà molt difícil, però treballar i fomentar l'educació ambiental, tal com planteja també una mesura d'aquest àmbit d'actuació del PAM, si en un plec de condicions de contractació del servei de recollida i neteja viària no es planteja, en absolut aquesta mesura es podrà dur a terme. O com es pot incentivar l'ús de les energies renovables quan es crea una empresa municipal d'energia només per l'ús de la pròpia administració. Per nosaltres, bastant tot té un sense sentit.
com també és el sense sentit la manera com es contempla la gestió, l'organització i la planificació del nostre Ajuntament. Aquest govern treu pit d'exercir la transparència i la participació, doncs no va fer bé la seva feina o no la fa bé, ja que moltes de les mocions que es plantegen als plenaris són per tal d'establir espais de construir proactivament en diferents aspectes dels quals no se n'informa plenament. Tenim un pla de modernització de l'administració que no arriba al seu final i que prové d'un mandat anterior del qual no en tenim una nova relació de llocs de treball, però sí que tenim una creació continuada de càrrecs de confiança cobrant fins a 80.000 euros l'any. Si parlem de la relació del mateix Ajuntament amb els seus organismes autònoms, les empreses municipals, les fundacions, aquesta encara no s'ha revisat ni qüestionat mai quan la demanda d'equiparació de sous entre organismes i ajuntaments no s'ha fet, o la internalització de treballadores dins de la plantilla de l'Ajuntament. Mentrestant, encara estem potenciant la competència entre les treballadores quan una part d'ella, fent la mateixa feina i sent contractades per empreses municipals, organismes autònoms o fundacions, cobren 500 euros menys al mes. D'aquesta manera, el que estem fent és no oferir un treball digne per a aquelles treballadores que creuen que la seva funció de servei públic és essencial i que la volen fer de la millor manera possible. La justificació de tot plegat i emmarcada sota el pretext de ser una ciutat que vol potenciar l'economia social i solidària, es basa en crear competència també dins d'un mateix servei. El passat dia 21 de juliol es va crear la cooperativa de cures, però vostès han preguntat com veuran valorada la seva feina les treballadores del servei d'atenció domiciliària amb contractes precaris? El primer que s'havia d'haver fet és considerar aquest servei com a bàsic i essencial i, per tant, gestionar-lo directament com a públic, tal com la creació de la protectora d'animals pública o el servei de recollida viària i de neteja viària, sobre els quals no ens estendrem perquè ja ho hem explicat altres vegades. En conclusió, l'excusa de la pandèmia no es pot fer servir més i ara el que toca és rendir comptes amb accions realitzades perquè aquest govern no pot seguir basant la seva feina en l'acabament de les obres de la boca de la mina. Alcalde i govern. Hi ha més espais i altres feines a fer en aquest mandat. No pot ser que un govern visqui de fer volar coloms presentant projectes que hipotequin governs posteriors d'aquesta ciutat, ja que la seva execució no es plantegi fins d'aquí uns anys o, algun d'ells, fins aquí a 10, de la mateixa manera que ho farà el pla estratègic. Ens hem situat després de 2 anys en un govern de castells a l'aire, de desitjos, de projectes simbòlics. No es pot continuar d'aquesta manera perquè la gent està patint. Sabrà aquest govern seguir donant resposta a les necessitats urgents de la gent? Senyora Vilella, com a regidora de Serveis Socials, ha passat moments durs, però ara vostè també té una altra feina. Podrà dur a terme la seva tasca com a regidora amb celeritat i eficiència? O, senyora Pallarès, l'accés a l'habitatge ha de ser una prioritat d'aquest govern que no pot esperar. Tindrà temps també ara, vostè també amb les dues feines, de posar ment i cos a aquesta lluita? Un estat de la ciutat crític i un futur de la ciutat molt i molt gris. I tal com hem dit al principi, aquest no és un govern que garanteixi la recuperació o creació de sobiranies, ni en l'àmbit social, alimentari, ambiental, però tampoc nacional, i utilitzi el municipalisme com l'eina útil per assolir la independència. Per una banda, 40 persones represaliades a la nostra ciutat que no han rebut el suport adequat d'aquest govern de la nostra ciutat, suposadament independentista. I per l'altra, i ara preguntem directament als senyors i les senyores d'Esquerra Republicana de Catalunya, creuen vostès que amb un govern d'una candidatura localista i un alcalde del PDeCAT podrem marcar ruta des del municipalisme cap a la independència? Demostrin-ho en aquests propers 2 anys. Gràcies.